Hola, Lutres, soc la Tracy Hunt i avui farem l'experiment d'un missatge secret. Prepareu el vostre lab i comencem! Necessitarem cúrcuma, un got d'aigua, bicarbonat sòdic, suc de llimona, uns pinzells i cartolí. Farem a preparar la tinta per al nostre missatge secret. El farem amb bicarbonat i afegim una mica d'aigua, remenem amb el pinzell i ja tenim la nostra tinta per fer el missatge secret. Per accelerar el procés el podem assecar ja genau i esperem. Quan estigui sec tenim el nostre missatge secret. Fantàstic, ja que ja no es veuen. Anem a descobrir-los. Per fer-ho farem servir cúrcuma dissolta en aigua, com en l'experiment anterior de les pintures rupestres. Què creieu que passarà? Aquí hem escrit amb bicarbonat amb aigua. I ara hi afegirem la cúrcuma, que veurem. Anem a descobrir-ho. Sabeu per què passa això? Això passa perquè la cúrcuma és un indicador de pH, que vol dir que canvia de color segons amb qui es troba. Per exemple, quan es troba amb una cosa que és més bàsica, com és el bicarbonat sòdic, la seva estructura molecular canvia, es reorganitza, vol dir que per dins canvia una mica la seva forma. I això fa que, quan absorbeix la llum, reflexa una gamma diferents de colors. En resum, el que vol dir és que canvia el seu color. Però, quan torna a estar en contacte amb un líquid més àcid, com el suc de llimona, observem què passa. Fem desaparèixer el nostre dibuix. Xus, Lutres!